una polla xica, pica, pallerica, cama, torta i becarica. Va tenir 6 polls xics, pics, pallerics, camators i becarics. I en Pinxo li va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I el Panxo va dir al Pinxo... Tinc una gana, una son i una set que no menjo ni dormo ni bec. La perdiu li diu a la garça, on ets tu, garça? Estic. I tu, perdiu? Estic estacat a casa Castell d'Estac. I 16 jutges d'un jutjat? Carric, carrac, carric, carroc. I la boteta de vi, vi té. Té tapi de por, tapi de por té. Duc passec al sac. Me sec on soc i el suc on suc. Perquè som com som, neix La Vanguardia en català. La Vanguardia de sempre, també en català. La Vanguardia. Som com som.